Bé, començarem. Hem sigut partíceps d'una sessió molt interessant on el territori o la topografia o l'orografia han estat presents, jo crec, en tots els casos, tant en el cas més de territori obert com en el cas de l'Estefano, com en els casos de població on teníem una topografia present, casos típics en què la topografia dibuixa la ciutat, tant en el cas d'Escó com en el cas de Montroig, era evident, amb aquest eix central a Montroig que li marca, com diuen, la clenxa al mig, la carena, i les corbes de nivell gairebé, no? A mi se m'ocorrien unes idees claus que han sorgit segurament de tot el que aquí s'ha parlat. Un cas claríssim és com l'arquitectura modela el territori. El cas de Eivissa veiem una arquitectura que se'n va molt més enllà del que són pròpiament les estrictes parets de l'edifici. Això dona valor al lloc. Dona allò que en Caminada ens comentava ahir, d'establir les diferències i particularitats de cada lloc. No? Són instruments que ens permeten particularitzar molt aquells signes d'identitat d'aquell territori. Per altra banda, ens han parlat d'uns instruments de recuperació de l'arquitectura tradicional, fragilitats i oportunitats per part del municipi de Montroig, i un fet més singular, que era el fet social. Un fet social del joc de la pilota del País Valencià, que sorprèn, diguem-ne, com aquesta interrelació entre un fet social i la formalització dels carrers, o condicionant que en els carrers els hi representa que existeix aquest fet social. No? Per tant, penso que hem estat davant d'un cas singular d'aquesta interrelació dels fets urbans. No? Jo, si m'ho permeteu, llançaria una pregunta a cada un de vosaltres, o tres preguntes, per animar el debat, i llavors ja sortiran les que siguin pertinents. No? En el cas d'Eivissa, jo volia demanar si existeix... És evident que en el cas de les vendes, que estan en un lloc on hi ha una inflexió del territori notable, es donen uns signes d'identitat molt clars i, per tant, diguem-ne que aquesta formalització és molt evident. Jo volia demanar si existeix alguna... si es pot detectar alguna figura equivalent en el pla, o com es s'interrelaciona, que ha sortit parcialment ha sortit el tema del pla, però penso que és interessant descobrir, si és que s'ha pogut descobrir, perquè o potser no és prou evident, alguna figura d'identitat tan clara o similar, semblant o equivalent, com es produeix en el cas de les vendes. Jo, en el cas de la pilota, no puc més que demanar... si no he entès malament, el joc permet que la pilota toqui a tot arreu, taulat... Llavors, què succeeix quan hi ha balcons o hi ha finestres? I això distorsiona segurament el recorregut de la pilota. No? Llavors, m'ha sorprès, i si això condiciona d'alguna forma la configuració de façanes, o la gent pren algunes mesures, no? En aquest sentit, com per adaptar el carrer, o és el joc que s'adapta al carrer. I en el cas d'Escó i Montroig, jo crec que hi ha un repte principal, jo crec que és bastant evident, però en fi, en tot cas el destaco, que és per la recuperació d'aquests nuclis. És important revertir la població que ha marxat. Aleshores, essencialment, quins mecanismes us sembla, tant des del planejament en el planejament que ja és vigent, no? Perquè has parlat d'un POUM, no? Sí, del 2000 i poc. En el cas de Montroig, quins mecanismes s'estableix en el POUM, si és que s'estableix algun, o se n'hauria d'establir, jo crec. I Escó, des del pla director, quins mecanismes per atreure aquesta població que ha marxat, que torni més enllà,
de la ronda, bueno, ronda no, perdoneu, la paraula no es ronda, no, perdoneu, és molt inapropiada. No, l'accés viari que heu previst arran del castell, no? Si no he entès malament, arran del castell, per donar una accessibilitat. Hi hauria d'haver algun altre mecanisme, no? Perquè l'Eixample i la ciutat antiga s'interrelacionessin. Simplement volia llançar aquestes qüestions. Contesteu en l'ordre que vulgueu, podent en l'ordre que heu intervingut, no sé. Bueno, contesto breument. Una petita introducció. O sigui, a Eivissa, la colonització del camp sempre ha sigut un tema de cases disperses. No? Hi ha una ciutat i llavors la resta de l'illa és una dispersió de cases i quasi sempre, però bueno, això a Tarragona i a qualsevol lloc rural, diguéssim, les cases es col·locaven aixecades respecte a les valls. A un mig camí entre el bosc, diguéssim, quan el pendent puja, una mica com el Somuntà aquí, per exemple. No? Hi ha aquest camí que comunica, llavors quan el pendent puja més del 30-40%, són boscos i les cases es col·loquen en aquesta situació intermitja amb tot el tema del secà per sota i si hi ha aigua, perfecte. No? Les valls eren les zones més fèrtils, llavors quasi no hi havia cases, o sigui, hi havia cases, eren amb un turonet. No? Llavors les vendes, que són aquestes, són com barris rurals, diguéssim, dins d'aquesta dispersió tenien part del terreny que era el secà dels bancals de les vessants, però també tota la part de les valls. Era part de la mateixa venda. No? Llavors la suma de vendes ja donava lloc a unitats més... però les vendes tenien aquesta part de les laderes i zones més de les valls. Jo pel que fa a la relació de les façanes, de com roda la pilota, és explicar un poc que la pilota té un tamany molt xicotet que permet que quan puja mateixa una coberta baixa pel riu de les teules. Entonces, el que passa és, igual ocorre en els balcons, és que quan una pilota desapareix per les teules o desapareix en un balcó, els jugadors es col·loquen baix i es queden uns segons tot el món esperant a veure si cau la pilota. Quan passa el moment que, bueno, que la gent considera, entonces ja es deixa estar i aquesta pilota s'ha perdut. Entonces és falta del qui la penja. I si cau, pues continua el joc. I com es veu això després, pareixeria un desavantatge perquè en una partida es poden perdre 10 pilotes, no, al voltant d'això, una cosa així. En un parell d'hores de joc, unes 10 pilotes. Però és un aprofitament perquè els jugadors d'aquesta modalitat de llargues es juguen molt en el cap. Els jugadors no són tan gent jove com en altres modalitats, no és tant la força física sinó la picardia, diuen ells, de saber buscar. I per això mateix en el carrer es veu com reprodueixen, com en el carrer artificial, han reproduït les façanes. No han buscat fer-lo llis, han posat cornisses i han posat balcons perquè són necessaris per al joc. Bé, amb el que em deies d'això del pont, bueno, he dit nou, per mi és nou, però bé, ja fa uns anys que està fet. Mecanismes en si per poder activar-ho. S'ha fet un vial a l'exterior que comunica amb la part alta, una bossa d'aparcament, però tampoc desconec, no es parla de mecanismes en si per tornar a activar el nucli. Jo crec que, una mica com em volia deixar, bueno, com he deixat d'entreveure a la xerrada, no crec que sigui un problema de que nosaltres posem, és a dir, hi hagi un document normatiu. Crec que sobretot el que passa és que el canvi de valors de la gent ha fet que marxessin. És a dir, de la mateixa manera que van marxar perquè, diguéssim, la societat aquesta globalitzada va vendre que el que havien de tenir era un pis nou, és a dir, amb un aparcament sota casa, amb unes comoditats de la mida moderna, és a dir, són aquests valors que els han fet marxar, jo crec que hauríem de trobar uns valors, és a dir, recuperar o tornar a reinterpretar uns valors que els facin tornar, no? És a dir, jo he trobat molt interessant el tema d'ell de la pilota perquè he pensat, dic, ostres, dic, és una manera de que aquests carrers,
bueno, els que es, on se continua jugant es mantinguin de certa manera, perquè hi ha un valor d'ús que està lligat amb aquests carrers, i llavors, doncs, clar, suposo que la gent que juga ja s'han... ja se'n cuidarà prou de que estiguin bé, perquè saben que allí s'hi desenvolupa una activitat i que tenen degut a aquestes característiques, doncs s'han de mantenir d'aquesta manera. És a dir, que crec que és important, no? Més que la normativa, això, intentar mantenir aquest valor d'ús o recuperar-lo. Sí, dic que aquesta labor és una labor difícil, d'entrada, tenim de ser present de recuperar, no?, aquesta dinàmica, no?, que passa a molts pobles. Vull dir, dos exemples és Ascó i Mont-roig, però n'hi ha moltes altres. Per tant, és un treball, i una mica hem insistit en el document nostre, de pedagogia, d'explicar, veure les fortaleses, els valors que té l'atracció del lloc, per contres d'aquesta, diguéssim, debilitats o de marxar, de veure-les i donar-los mecanismes de gestió de nous usos, d'explicar bé que el patrimoni no és una càrrega, sinó que és un benefici. Explicar i fer pedagogia, s'ha començat a fer, s'hauria de continuar fent, el valor de la rehabilitació en contra de la substitució de... de fer veure aquells petits detalls, aquell... Per tant, és molt important, pensem, que des del municipi, que és l'administració més propera als usuaris, hi hauria d'haver aquest treball, un treball a poc de pedagogia, d'assessorament, de que les llicències d'obres, abans de demanar llicència, s'hauria d'anar a veure, des del punt de vista de l'Ajuntament, per ajudar a entendre què es pot fer, com se pot tractar aquell element, que no solament és la façana, sinó que és altres aspectes. Clar, tot això és un tema lent, dificultós, però crec que tenim d'incidir-hi en les persones. El patrimoni ve al darrere, les persones que usen, que poden utilitzar, que poden tornar a fer servir, que poden evitar, i que és un lloc atractiu. És un balcó sobre l'Ebre. És a dir, hi ha usos que s'han perdut, però se poden recuperar, o d'altres, compatibles en aquest aspecte. I el cotxe també és un aspecte important a tenir present. No, dic que el repte és immens, perquè, clar, podeu imaginar que una població de 1.600 persones que ja està confortablement habitant la part còmoda per arribar al cotxe i aparcar, deixar el cotxe de casa seva, la societat allà, doncs, té un bon nivell de vida. Llavors, clar, generar unes dinàmiques perverses en aquest sentit. Llavors, clar, és tierra, mar i aire quan tens una cosa d'aquestes. Has d'atacar tots els fronts. Has de millorar serveis, has de millorar accessibilitat, has de fer esforços des de, afortunadament, l'Ajuntament d'Ascó, és un ajuntament que té més recursos que altres, de manera que pot facilitar moltes coses, facilitar la implantació de terciari. Ho hem comentat abans, però aquí, en tot aquest nucli d'Ascó, hi ha sis elements que podíem considerar de terciari, que és una panaderia, una cosa molt petita. No hi ha un sol bar per prendre's una cervesa en aquesta zona, en un lloc amb unes vistes espectaculars sobre el riu Ebre, penjat, un lloc magnífic. O sigui, tot el magnífic que heu vist, que és tot aquest centre, no està gens ni mica posat en valor per entendre que la gent faci d'allò un lloc atractiu per viure. Llavors, recuperar aquest atractiu de viure un lloc així és molt complex i s'han de tocar tot allò que es pugui tocar i més. Ara, evidentment, el que no podem és estirar la tovallola i pensar que allò, doncs, bueno, ja està, ja caducat i no hi ha res més a fer, no? Em sembla que no és la nostra tasca. I ho agrairia el nucli d'Ascó i el patrimoni i moltes coses més. Només voldria comentar que hi ha un problema també de tipològic. Hem vist unes quantes, nosaltres hem presentat algunes tipologies constructives d'edificacions, i és una tipologia d'habitatge unifamiliar amb alçada molt lligat a l'explotació agrària del seu moment. Hem hagut realment un canvi de paradigma. Ja no tenim població rural en aquests nuclis, i per tant aquelles necessitats creades a partir de totes aquestes edicions de plantes, sempre molt lligades no a un problema, diríem, de creació d'habitatge en alçada, sinó d'ampliació d'espais lligats amb l'explotació agrària corresponent.
això s'ha perdut. I llavors, moltes d'aquestes cases també tenen un excés fins i tot de metres per un habitatge habitual. I les rehabilitacions són, surten de mida. Per tant, hi ha un problema real de reutilització d'aquest patrimoni construït. Alguna pregunta a la sala? Bon dia. Em sentiu? A veure, jo hi ha un tema que em costa imaginar o em costa buscar el camí, quin és el camí o quin és el punt de tot això. Pensem que tant a Mont-roig com a Ascó estem a primera línia de mar, no? A segona línia de mar. Si això ho comparem amb província de Girona, ho comparem com pot ser Pals, com pot ser Pere Tallada o com poden ser llocs amb un patrimoni o amb un caràcter més gran, jo penso que hem d'analitzar també un tema més sociològic. És a dir, el que deies tu últim, que ha canviat el model, sí, ha canviat, però això és com quan a Ascó tiren els àrabs fora i queda buit i es torna a començar, el nou model no s'adapta. Llavors, pretenir si hem de tornar a posar-ho o això ha de tornar a rehabilitar-se molt de pressa o no, jo, en la situació que està, prefereixo, o penso millor que això vagi molt a poc, perquè si no, això pot passar a l'altre costat, que tot sigui molt net, molt clean, molt fet d'una manera així, que torni a haver-hi molt comerç, totes les botigues de turistes amb una cua de turismes que venen de baix de la platja cada dia. Si aquest és el model que pretenim, doncs jo no sé si m'agraden més les cobertes d'oralita que preserven allò, la pàtina d'aquests anys amb una cosa mitja enrunada, i potser el que m'agrada més és aquella traça o el que ha comentat a primera hora, doncs potser això és el que trobo que té més encant, però el d'altre, no sé si aquests dos pobles es mereixen acabar sent un parc temàtic com tants n'hi ha. O sigui, poder, des d'un punt de vista, amb la vostra xerrada a vegades he notat com diguent, ostres, nosaltres se'ns ha degradat, però a veure, la gent ha marxat, la gent que tornarà a viure aquí no serà mai la mateixa, els valors són diferents, és un altre moment, i no sé si ens toca tenir tants parcs temàtics, perquè tot això és una pressió que és, bueno, voldria posar aquest altre punt de vista sobre la taula, perquè si no sembla que haguem de fer només el dir, ho hem de restaurar, hem de posar-hi més accés de cotxes, no ho sé si va per aquí o no. Tampoc ho contesteu. Sí, només una nota. El problema no és si ha de ser un parc temàtic o no ha de ser un parc temàtic. El problema és que probablement, si no s'hi actua, arribarà a no ser res. Podrem tindre unes runes romàntiques, uns nuclis completament degradats i que realment al final sí que serà com una haurem de fixar les façanes per tindre aquell record, però completament buit de contingut. Sí, mira, el tema del temps és que no pot ser d'una altra manera, o sigui, ha de ser a poc a poc perquè no té sentit fer-ho d'una altra manera, no és qüestió d'agafar i convertir això en un com tu dius, en un parc temàtic, no té sentit això. O sigui, penseu una cosa, que darrere de tot plegat hem incidit, no tenim temps d'incidir en tot l'estudi que s'ha fet i tal, però hi ha un estudi social, ja està ocupada, aquestes cases a poc a poc se van ocupant per gent sense recursos, moltes vegades, de manera que el que estem fent també no solament és aquelles poques que queden ocupades, estan ocupats amb gent sense recursos, cosa que em sembla fantàstic, solament que hem d'acabar de que això no es converteixi en un problema social. O sigui, jo crec que teixir aquest marc de coses és el que cal fer-se amb molta lletra petita. O sigui, el que no té sentit és agafar i dir quina és la vareta màgica de fer això, tenir, mira, amb un pressupost de no sé què ho solucionem. No és el criteri. Jo crec que és, quan dic abans, he dit que era terra, mal i aire, em sembla que era un tema de lletra petita, d'entendre molt bé el lloc, d'entendre molt bé cada cas el que necessita, és molt de sutura, fins i tot les propostes que feia el pla director són tremendament de costura. O sigui, d'agafar
al fil, de anar encosint alguna zona, de generar algún punto de accesibilidad, de buscar alguna petita bossa de aparcamiento fuera del nucli, porque es que no permet ni l'amplada de carrers, no permet ni girar el coche para entrar dentro de una casa, encara que ens dediquem a encarregar-nos la tipología de casas para abrir una puerta de garaje, cosa que ya ha pasado en muchos llocs, pero es que hay llocs que ni això es pot permetre porque no gira el coche para poder aparcar, o sea, que el coche no es siempre la solución. O sea, que yo creo que son muchos los aspectos que se han de tractar y no creo que sigui el camino ni tan solo el objetivo del núcleo de Escó, que ellos no volen aquest, no volen això. O sea, ahora, de aquí a dejar una miqueta que la cosa vagi convertirse en un problema social y patrimonial, pues hi ha un gran marge. No? Yo que, igual potser no ho he deixat, és a dir, yo cuando deia de que els hem d'activar, yo siempre estoy parlant como a funcionamiento del nucli. Es a dir, yo creo que ha de funcionar el nucli como a... Es a dir, los turistas mejor si venen. Es a dir, lo que hem de fer es que funcioni como socialmente, como sociedad, es a dir, que torni a fer uns mecanismes de que ell per si vagi creant aquestes sinergies que es vagin retroalimentant. Que vingui turisme, perfecte, no hem de fer pel turisme, ho hem de fer per nosaltres. En el nostre cas, a Montroig, tenim un problema grandiós que és fora del nucli, que són les urbanitzacions costaneres. És a dir, allò s'ha fet pel turisme. I fent-se pel turisme, s'ha fet ràpid, malament, i passa el que passa. És a dir, és un lloc que careix d'identitat, que, per exemple, la gent del poble, rarament trobaràs ningú que marxi del poble per anar-se'n en aquestes urbanitzacions. Perquè ni un vol saber res d'un, ni l'altre vol saber res de l'altre. Se mouen dins del poble. Això sí, a l'estiu tindran el Maset a prop del mar. Però vull dir, també és... Vull dir que el turisme, per exemple, també hi ha aquesta ambivalència, no? És a dir, jo crec que allà almenys la gent ho té clar de que... Bueno, sempre hi ha, diguéssim, el component econòmic, no? Clar, si pugen turistes i poden que vingui gastin i tal, no sé, tothom t'ho diu, però clar, vull dir que... Crec que també tenim exemples que ens hem de mirar i molt propers perquè no ens torni a passar això. Sisplau. Bé, doncs moltes gràcies per deixar-me intervenir. Només serà una petitíssima intervenció referent a Escó. La veritat és que Escó jo la conec abans, o sigui, quan s'estava construint la central nuclear. I en aquells moments, evidentment, hi havia una moguda contra la central nuclear, però també hi havia una gran moguda a favor del patrimoni d'Escó, amb la figura doncs, de Carmel Guiernés. I després hi han continuat havent-hi persones que han anat defensant el poble amb tota la seva força i amb tota la seva vigor. Com ho heu plantejat avui, m'agrada molt que s'hi hagi investigat, perquè abans d'intervenir en el patrimoni, si no s'investiga, doncs molt poc podrem fer. Però ha semblat que Escó i la part alta d'Escó, doncs gairebé no s'hi viu, no hi ha vida. La veritat és que si un hi viu un temps, se n'adona que sí, que hi ha vida i a més intensa. I que si el forn doncs, és una mica tercermundista, doncs fan unes pastes molt bones i la gent de baix puja a dalt a menjar-ne. No? Aleshores, potser no estic tan d'acord amb aquesta activació tan enèrgica. Estic més d'acord en fer-ho paulatinament i a mesura que el poble ho vagi demanant. Escó és un poble ara ric, efectivament. A mi no m'agrada mai parlar dels recursos i de la gran riquesa, perquè la veritat és que molta gent viu encara normal. Però hem de pensar que Escó, en el futur, què tindrà? O sigui, no serà sempre així. Per tant, el que hem de fer és intervenir a poquet, amb molt de coneixement, amb molta estima, amb molta sensibilitat, i deixar que el procés vagi caminant lentament, tal com el poble ho mani, o la dinàmica de la població ho exigeixi. Avui veig una silueta, per mi els castells són un signe d'identitat, la seva silueta en l'horitzó, doncs per mi és un element de dir torno a casa, per mi el castell d'Escó ja no és la silueta de que torno a casa, està restituint-se amb un munt de grues que ja sé que les trauran, no teniu res a veure, però voldria que això permetés una reflexió.
Moltes gràcies. Sí, sí, sí. Bé, una mica, és a dir, he dit abans, és a dir, la pedagogia, a poc a poc, és a dir, els petits exemples, el simplificar, si s'ha restaurat una paret de tàpia o un perxe, o si s'ha recuperat una resta arqueològica de l'escala monumental del segle XVII al carrer de la Sacanella, si s'ha explicat, si s'ha fet un treball de pedagogia, penso que és el gra petit el que ajudarà més del que els grans discursos, totalment d'acord. Sí, hi havia una cosa que vam tenir, vull comentar perquè va generar un efecte positiu i explico. Quan aquesta feina que ara parlem d'Escó, nosaltres l'hem desenvolupat en un altre nucli, per exemple a Gandesa, una de les coses que es va fer és anar a visitar les cases. O sigui, a visitar les cases per veure una miqueta aquests elements patrimonials que acompanyaven aquestes cases, de manera que la gent que viviu, parlant d'Escó, estem parlant del voltant d'un 30% de les cases del nucli antic desocupades. O sigui, això és una realitat. Una altra cosa és que la resta estan ocupades, lògicament, algunes de segunda residència i altres gent permanentment. Llavors, una de les coses que a la gent ha tingut una recepció que sembla a priori que podia ser negativa, els hi agradava que la gent entrés a casa seva per veure què hi tenien en aquella casa. O sigui, aquests valors patrimonials ocults que estan allà, la gent t'obre les portes perquè vegis i sentiu una mica l'orgull de viure i de ser-hi allà. Això ha generat a poc a poc un xup-xup, una mica d'inèrcies positives, en aquest sentit de la gent entendre que viure allà, en aquest sentit de la pedagogia, que viure allà té valors afegits que viure en altres llocs. No dic que sigui ni millor ni pitjor, senzillament que té valors afegits. I aquest valor afegit, la gent genera autoestima sobre la seva pròpia, del lloc on viuen i que habiten i que té doncs unes deficiències i saben els límits de les coses que tenen, diu, això ja és una tasca també molt petita, molt de dia a dia, però que fa molt de bé. O sigui, i aquesta autoestima l'estem notant amb nuclis com el de Gandesa, amb nuclis com el d'Escó, on s'està fent aquesta pedagogia. Moltes gràcies, haig de tallar, el temps se'ns tira... Perdona. Molt curt. No, fes. Sí, una qüestió només molt curta, perdona, referent a Escó. Un dels elements importants que creiem que tot l'estudi que ha envoltat el pla director ha de permetre o permetrà és precisament que no es torni a caure en, que sota el nostre punt de vista és un gran error de sanejar aquesta idea de sanejament del nucli. La pèrdua de trama que s'ha anat produint durant aquests anys per grans buidats que s'han anat fent del conjunt, doncs podria, si continuem amb aquesta línia, seria un greu problema pel conjunt. Per tant, ens serveix ja com a element de reflexió i veure que aquella no era la línia, i la línia va per un altre lloc, amb molts altres conceptes lligats, des del punt de vista social i del punt de vista del dinamisme de la pròpia gent que viu allí. Moltes gràcies.